el tema que avui ens ocupa aquí, gràcies per la vostra assistència, perquè és entre setmana, tothom està de festes, encara ens dura la borratxera de fa 2 dies, en fi. Però, bueno, gràcies per la vostra assistència. El tema que ens ocupa avui anava dient que és el tema sobre els càtars a les Terres de l'Ebre, que això és una cosa molt desconeguda, no? Ara ho veurem de la mà d'Eduard Berga, que és especialista en el tema, després jo faré la presentació d'ell, i llavors tenim anem a encaixar com una espècie de problema tècnic. Aquí ara portàvem material com per a 2 hores i mitja o 2 hores, 3 hores, en fi, i ho hem de tallar perquè aquí a les 8 i mitja, a partir de les 8 i mitja hem d'anar retallant, no? Perquè si no, no tindrem temps per a preguntes i tal. Teníem pensat fer una pel·lícula d'uns 40 minuts, després la xerrada presentació en material inèdit sobre els càtars a les Terres de l'Ebre i després una miqueta de col·loqui. Massa fato per tan poc temps. Llavors hem pensat, a veure què us sembla, la pel·lícula la tallarem a la meitat, o sigui, en vez de 40 minuts farem uns 20-25 minuts. Qui vulgui la pel·lícula sencera, que ens doni el correu electrònic i llavors via Drive, via Drive del Gmail, us donaré l'accés perquè la poguéssiu veure. Si la voleu descarregar, se la descarregueu, i si la voleu només mirar i no m'interessa, doncs la veieu i Santes Pasques, no? Aquí paz i dia glòria, i tots borratxets el dia 31, i és festa. Fem això, us sembla bé? Perquè suposo jo que el més interessant serà que aquest senyor ens expliqui de viva veu les seves troballes del tema càtar a les Terres de l'Ebre i el posterior diàleg que puguem tindre, col·loqui, no? Que si veiem que se'ns fa curt i l'estimadíssim Ajuntament d'Amposta, que se'ns ha portat de meravella, perquè ho vam demanar fer-ho a Amposta en molta precipitació i en la mateixa precipitació que ho vaig donar, en la mateixa rapidesa, la concejala de Cultura, Inés, ens va facilitar el lloc i ens va facilitar tot, vull dir que estem molt contents per l'acollida que ens han donat a Amposta, això que quedi ben clar. Anem primer a veure una part de la pel·lícula. Quina hora és? Jo potser volia precisar, sencer, no? I que sí? Que dades sobre el catarisme a les Terres de l'Ebre n'hi ha molt poquetes. Molt poquetes perquè són les que hi ha, és a dir, no ens les podem inventar. I la conferència d'avui tracta no només dels càtars que hi havia a les Terres de l'Ebre, sinó sobretot a Tarragona. És a dir, el que d'alguna manera la tesi de la conferència d'avui és que totes les terres de repoblació que hi van haver a Lleida i a Tarragona, a mesura que les van anar conquerint els cristians, els sarraïns, aquestes terres es van anar repoblant amb gent, molta d'aquella gent que estava emigrada dels països occitans. I entre aquesta gent emigrada dels països occitans hi havia comunitats càtars. Però no només això, sinó que també, i ho veureu amb algun testimoni que explico a la conferència d'avui, tenim clar que moltes d'aquestes comunitats càtares, per documents que s'han trobat de la Inquisició, en realitat no eren gent que venia de fora d'Occitània aquí fugint una mica de la creuada, sinó que era gent que ja estava establerta, era gent de Catalunya que estava establerta en aquestes terres noves i que podien mantenir una mica la seva comunitat, les comunitats càtares que hi havia, d'una manera, diguem, molt més oberta que en altres llocs, que en altres territoris, perquè precisament el fet de ser zones de repoblació eren zones en què la llibertat era molt més ampla i hi havia una possibilitat de mantenir una mica les seves creences i les seves ensenyances i la seva manera de viure d'una manera molt més clara. Llavors explico també la part final de Belibasta. Belibasta va viure a Tortosa. Hem trobat exactament, avui aquesta tarda hi hem estat, exactament el lloc on va viure. Hem trobat amb una declaració, ell va viure al carrer Montcada, cantonada al carrer Sant Joan.
El carrer Sant Joan no existeix actualment a Tortosa, però tenim l'església de Sant Joan a la plaça de Sant Joan i que precisament hi ha un carrer molt petitet que està tancat ara per obres. Hi ha un carrer molt petitet que va parar del carrer Montcada a l'església de Sant Joan. Nosaltres creiem que és aquest carrer precisament, que li dèiem de Sant Joan perquè tenien l'església allà al costat, aquest encreuament de carrers entre el carrer Montcada i el carrer Sant Joan era el lloc on va viure Beli Basta durant 2 anys i això està documentat en un dels registres de la Inquisició, una de les declaracions que es van prendre amb un creient càtar. Llavors, bueno, hi ha petits detalls d'aquests, que vosaltres els podreu seguir a la conferència i jo espero que us aporti informació i també preguntes per fer i que puguem després en el col·loqui parlar-ne. Ja ha passat els 5 minuts? No, bé, us faig una miqueta la presentació d'aquest home perquè se m'ha adelantat, has començat a parlar i no sabeu qui és. Bueno, doncs avui us presentem, porto la xuleta, o sigui, si veieu capello és que m'ho estic llegint. Avui us presentem a Eduard Berga, investigador del catarisme des de fa més de 20 anys. Llicenciat en criminologia, el qual ha reunit segurament la biblioteca privada més gran d'Espanya dedicada al catarisme, la Inquisició i els heretges medievals, amb més de 2.000 llibres i 3.000 articles sobre el tema i les seves connexions. Ell ha aprofundit en els fons originals del catarisme, que això és el més interessant, el més atractiu, o sigui, tota la seva investigació se basa en documentació, no en il·luminacions, no? Exactament. Això, és molt important dir-ho, perquè ho dic perquè hi ha, igual com el tema dels templers, del qual jo soc molt aficionat, doncs també hi ha documentació i hi ha molta voladura, no? Doncs este senyor és de la part de documentació. També la seva implantació, la seva forma de viure i les seves ensenyances, molt important. Però sobretot, des de fa uns anys, treballa per recuperar la història del catarisme a la Corona d'Aragó. Fruit d'aquest treball fou el text editat en 2 volums per la Fundació Noguera, Lleida 2015, en col·laboració amb 2 persones més, que és La herètica pravitat a la Corona d'Aragó, documents sobre càtars, valdesos i altres heretges, 1155 al 1324. Que aplega més de 300 documents originals de l'època que ens parlen de l'heretgia de les nostres terres. És un goig per a qui sàpiga llegir llatí. Sí, no és un llibre per... Però vull dir que és un llibre que en un fons documental important. Actualment està implicat en el projecte de Camins dels Càtars a Europa, que vol posar llum al catarisme en el nostre territori i al mateix temps unir-lo a totes les altres corrents càtares que van existir a Occitània, França, Països Baixos, Alemanya, Itàlia, Bòsnia, Croàcia i Bulgària. Per aquest motiu ja té traduïdes les declaracions davant de la Inquisició que va fer la comunitat càtara que vivia entorn de Beli Basta, l'últim perfecte, i que properament publicarà en català i castellà en un llibre que tindrà per títol Beli Basta, els camins càtars d'Occitània al Regne de València. Vull dir, bueno, doncs donem moltes gràcies per la seva assistència i per la seva dedicació a posar en valor un poble que va ser nombrat heregia per l'Església Catòlica de Roma i van ser perseguits baix el nomenament de creuada. O sigui que se van tractar igual com les creuades a Terra Santa contra el Moro. Doncs el mateix va passar, o sigui creuada també en vam tindre el mateix cor d'Europa. Finalment tot va ser tot històries econòmiques, com sempre, com totes les guerres, o sigui, sempre hi ha un component econòmic que és el que mana, però pràcticament se va extingir o se van creure que se va extingir. De cert, van haver pobles totalment arrasats
i la famosa frase que deia l'inquisidor, no? En Besiers va passar això, no? Se va prendre Besiers i van dir, bueno, com sabem qui són els veritables cristians i els heretges? I a este senyor se li va ocorrir dir, cremeu-los a tots que Déu ja distingirà els bons dels dolents, no? I es va quedar tan ample, no? I així es va passar. Besiers va ser totalment passada a sangre i cuchillo, no? Bueno, ja us he comentat una miqueta la història d'este home. Anem a veure la pel·lícula i han passat. La pira presidía el centro de una plaza abarrotada de gente. Sus voces subían al compás de las llamas. Todos esperaban oír su dolor, pero no fue así. No era la primera vez que presenciaban algo igual. Muchos de sus familiares también fueron quemados. Aquel buen hombre decidió asumir la muerte en silencio. Solo alzó la voz para pronunciar sus últimas palabras. Dentro de 700 años reverdecerá el laurel. Guillem Belibaste, el último perfecto cátaro, murió en la hoguera. Dejó huérfana a una pequeña comunidad en las comarcas del Sport y del Maestrazgo, donde los templarios habían implantado un ambiente de tolerancia. Allí encontró refugio, un medio de vida y una vía de escape ante la persecución que sus creencias venían sufriendo desde hacía más de un siglo. La traición truncó su futuro. ¿Murió el catarismo con su último perfecto o sobrevivió en silencio? ¿Qué esconden sus últimas palabras? ¿Una profecía o una maldición? Cuando sus días de gloria acabaron, los templarios concentraron sus intereses en el maestrazgo. Pagaron un alto precio por poseer todo aquel territorio. La misma fe que los creó, los destruyó. Sabían algo que la historia nos había ocultado. Las últimas piedras que levantaron en el maestrazgo esconden su verdad. Territorio templario. Quémalos a todos. Dios sabrá quién está de su lado. Allí donde el evangelio no caló, lo hicieron las llamas. La hoguera fue la solución para exterminar a la herejía cátara. El fuego de la intolerancia secó el laurel. Durante décadas, el sudeste de Francia fue el escenario de una cruzada organizada por el Papa y el rey francés contra los cátaros. Carcassona, Besiers o Montsegur vieron arder a miles de sus pobladores por pensar diferente respecto a la Iglesia de Roma. El catarismo es un cristianismo, pero es un cristianismo anticatólico. Los cátaros están en contra del Papa, es el anticristo, en contra de la Iglesia de Roma y del Vaticano, es una iglesia para ellos satánica. Ellos creen que el Dios de la Biblia, Yahvé, es Lucifer, es Satán, y por tanto todo el mundo, lo creado, la creación, lo material, es demoníaco. Ellos creen que hay un Dios detrás de ese Dios de la Biblia, que es el auténtico y verdadero, en el que ellos creen. Por tanto, si crees en ese Dios, si conoces ese Dios, puedes salvarte. En el momento en que te mueres, tu alma, si tú crees en ese Dios, se reúne con él y estás salvado. El Dios bueno está representado por la filosofía, por lo inmaterial, y el Dios malo por la tierra, los bienes materiales, todo lo que es la riqueza. Entonces ellos no le tenían miedo al infierno, como tanto condenaban desde los púlpitos cristianos, porque los cátaros pensaban que ya la tierra era el mismo infierno. A los pies de Montsegur, el campo de los quemados recuerda a más de 200 personas que fueron quemadas vivas. Mientras ardían, nacieron leyendas sobre tesoros y griales. Pero detrás de tanto misterio se esconde una historia de resistencia. ¿Qué pasó con el Mo? ¿Sobrevivió al juicio de Dios? Se inició la primera gran cruzada en Europa de cristianos contra cristianos
y se inició también la herejía. Se fueron considerados herejes, todo que a la vez la propia Iglesia los apodó como cátaros, que la palabra cátar significa puro, una cierta pureza, que también es una propia contradicción de lo que realmente la Iglesia Católica les condenaba, como herejes y como personas que no eran fieles a la Iglesia. Fue una herejía religiosa, simplemente que tenían una serie de puntos que chocaban contra la Iglesia Católica. Como podía ser pues, la naturaleza de Cristo, que es la cruz, que pues, no aceptaban la Eucaristía, una serie de cosas. Pero detrás de eso había unas razones políticas y económicas muy importantes. El sur de Francia era muy rico y los franceses querían esas tierras. Ese sería un poco por parte de los cruzados franceses. Por parte del Papa había otra cuestión, que es que le estaban poniendo en entredicho continuamente. El sudeste de Francia, Occitania, formaba parte de la corona de Aragón. El Papa, el rey francés y el ejército cruzado invadieron las tierras de Pedro II y quemaron a sus vasallos. Aquel rey aragonés murió durante la cruzada, en la batalla de Muret de 1213. ¿Defendía sus tierras o a sus habitantes y a la fe cátara? En aquellos momentos había unas ansias por parte del rey de Francia de conquistar todo lo que sería sus territorios al sur, que dependían en aquella época, en el siglo XI-XII hasta el siglo XIII, dependían de la corona de Aragón. Jaime I, nacido en Occitania, heredó los motivos de su padre para defender la causa albigense. No participó en la cruzada, pero la expansión de sus dominios permitió una nueva salida y abrió las puertas para la conquista del reino de Valencia. En estas comarcas sobrevivió el catarismo. Una de sus poblaciones, San Mateu, dedica uno de sus pasajes al último cátaro documentado. Guillem Belibaste, perfecto en su iglesia. Pasear por sus calles recuerda a muchos de los pasajes urbanos de Occitania. ¿Qué tiene de especial este lugar? Fue muy importante el hecho de que gran parte de estos cátaros eran tejedores, eran grandes pastores. Algunos pastores eran capaces de llevar rebaños de más de 1000 ovejas. Y en esos caminos de transhumancia que ya existían, que atravesaban el Pirineo, un Pirineo que en aquel momento no era frontera, pues nos permitió a esos cátaros llegar hasta las tierras del sur que ellos consideraban muy prósperas, en donde había muy buena convivencia de las religiones. Un territorio muy importante desde el punto de vista de la ganadería, en una región que se organiza alrededor de la ganadería y que se va a introducir de lleno desde principios del siglo XIV en los circuitos internacionales de comercio de lana. Aquel territorio estaba custodiado por templarios, hospitalarios, por la nobleza y por el rey aragonés. ¿Sabían de la procedencia y de la naturaleza de sus nuevos habitantes? Estaban acogiendo a fugitivos. Las cruzadas no solo se organizaron para combatir al Islam. Luchar contra otro tipo de cristianos, como lo eran los cátaros, era también una guerra santa. En la segunda mitad del siglo XI, la reforma eclesiástica, que se llama reforma gregoriana, y que construye la Iglesia como una monarquía papal, recoge esa idea de guerra santa y la protagoniza. No quiere decir que la empiece, que la inicie. Es una larga tradición en la que el cristianismo progresivamente ha ido aceptando el concepto de violencia. Hay un elemento central: la cruzada es inherente al papado. En aquel lugar de la corona de Aragón floreció una visión de Dios, de la vida y de la muerte diferente a la impuesta por la Iglesia de Roma. Había que eliminarlos a cualquier precio. Miles de personas fueron quemadas vivas, otras huyeron. Fueron a poblar las tierras ganadas al Islam, un territorio de fronteras donde precisamente el cristianismo quería hacerse fuerte. Es normal que los cátaros, revistiéndose de cristianos, acudan a aprovecharse de esas ventajas de Morella, y además todas las tierras de Morella están rodeadas
por pueblos templarios, por pueblos dominados por señores templarios, y ante los templarios los cátaros se sienten mínimamente seguros. De manera que ahí encontramos una relación amical entre cátaros y templarios. ¿A quién protegían el rey de Aragón y los templarios? ¿A personas o a fieles de otra religión? Mientras negociaban su rendición, varias personas pudieron salir de Montsegur con bolsas a sus espaldas. El enemigo no los persiguió. La maniobra de distracción surtió efecto. Sin embargo, pagaron un alto precio. Más de 200 personas dieron su vida por salvar un secreto. Los cátaros también estaban relacionados con el Santo Grial. Se dice que la noche anterior del 18 de marzo de 1244, que es cuando cayó la fortaleza de Montsegur ante los ejércitos cruzados, la noche anterior 4 perfectos cátaros se llevaron el tesoro cátaro, que estaba formado por el Santo Grial. Una sociedad secreta repleta de misterios y leyendas. También fueron conocidos como albigenses, maniqueos y tejedores. Hay que decir que les conocemos como cátaros porque es el nombre que les adjudicaron sus perseguidores, sus inquisidores, porque cátaro en griego significa puro. Era una manera de burlarse de ellos, de decir, vosotros los puros, los que os creéis puros. Era por tanto un ataque. Ellos a sí mismos, aunque la historia dice que también se les denomina albigenses, porque en torno a la ciudad de Albí hubo muchos de ellos, o maniqueos, porque su doctrina era sobre el bien y el mal, la doctrina maniquea, pero ellos a sí mismos se denominaban bons cristians, es decir, buenos cristianos. También buenos hombres, buenas mujeres, bons homes, bons dones, o también barbas, porque los perfectos de la orden de la herejía llevaban unas largas barbas. Para ellos el hombre y la mujer eran iguales. La mujer podía ser perfecta, podía ser bona dona, sacerdote, igual que un hombre. Claro, con eso llegaban a una cantidad de gente, sobre todo las mujeres de la baja nobleza de los castillos, que siempre las habían tenido un poco arrinconadas, se sienten por primera vez importantes. Su principal actividad económica, la producción y el comercio de la lana, era la excusa perfecta para predicar su fe. Normal, es decir, comían carne, comían pescado, comían vegetales. Eran los perfectos, es decir, los así llamados, que eran como los obispos de la creencia cátara, los que tenían totalmente prohibido comer carne. ¿Por qué? Porque la carne es hija de la reproducción sexual. Ellos consideraban que todo lo que es hijo de la reproducción sexual es satánico, es luciferino. No había iglesias ni jerarquías, solo un pequeño grupo de iniciados que se dedicaban a predicar y a bendecir a los creyentes. Los perfectos. Todos asumían con rigidez el voto de pobreza, tanto que dejaron de pagar sus rentas a la iglesia y a sus señores feudales. ¿Los persiguieron solo por cuestiones religiosas o también económicas? Ellos eran dualistas, consideraban que lo importante era el espíritu, era lo inmaterial, lo intangible, y que todo lo material no tenía ningún valor y que incluso todo lo material era elementos que procedían de Satán, del mal. Ellos eran totalmente contrarios a esas grandes catedrales, a todo lo que era la ornamentación católica, de las custodias, de todo lo que serían también los diezmos, que eran los tributos que se tenían que pagar a la Iglesia. Evidentemente, la Iglesia Católica no podía permitirse esa religión. La forma de pensar de los cátaros es muy antigua, porque se basa en su religión desde el antiguo Zoroastro o Zaratustra, el de la luz dorada. Zaratustra consideraba que todas las personas éramos iguales, nadie estaba por encima de nadie, y la mujer tenía el mismo papel que el hombre en la sociedad.
Si su fe se basaba en la austeridad, en la paz y en la igualdad, ¿cómo es posible que custodiaran tesoros y reliquias, incluidos el Santo Grial? ¿Puede ocultar riquezas quien defiende la pobreza? Las victorias del ejército cruzado sobre los cátaros trajo consigo la búsqueda de botines de guerra y reparto de territorios. Se adueñaron de todo cuanto alimentaba al catarismo. Hemos de pensar que como fueron perdedores, su historia es prácticamente eliminada de la propia historia, y solamente en esos documentos que nos han llegado ahora, que estaban en el archivo secreto del Vaticano, y algunos historiadores nos han permitido descubrir esa historia de personas las cuales eran sencillas y tienen una visión dual del bien y el mal, que en parte después también se reconduce con otras historias como la búsqueda del Santo Grial, la búsqueda también de las esencias religiosas en la época ya de la Reforma de Lutero. En Occitania y en el Maestrazgo, allá donde vivieron comunidades cátaras, no se aprecia más riqueza que pequeñas poblaciones de campesinos que viven de la tierra. Si la fortuna que se les atribuye no era material, ¿pudieron estar en una posesión de un conocimiento comprometido, de una religiosidad capaz de socavar los pilares de la fe católica? Evidentemente, si el catarismo hubiera vencido, si el catarismo hubiera sido la religión que hubiera sido la predominante en Europa e incluso en el mundo, no habría guerras, no habría luchas de poder. Simplemente habría unos valores en donde la persona se buscaría el bien de la comunidad, el bien entre todos, no el bien solamente de tu familia, sino el bien de todos, sin preguntarse el por qué. La Iglesia quería imponer su fe y silenciar críticas. El rey de Francia ampliar su reino y los cruzados el botín de guerra y nuevas tierras. No solo hubo cuestiones de fe detrás de la cruzada contra los cátaros. Si fueron expulsados de un territorio por no pagar rentas, ¿por qué fueron recibidos y protegidos en otro? Nos damos cuenta que cátaros y templarios cabalgaron juntos, con dos conceptos distintos, cada uno luchando por una idea tal vez distinta, pero complementarias. Y ellos se ayudaron muchísimo. En las órdenes templarias de Bernardo de Claraval hay una cláusula que establece que ningún templario desenfundará jamás una espada, su espada, para atacar a un cristiano. En el camí dels bons homes, el camino de los exiliados, diríamos, que va desde el Pirineo hasta el Maestrazgo, está plagado de encomiendas templarias. Los templarios y el rey de Aragón, sus nuevos señores, sabían que su riqueza no era solo terrenal. ¿Para qué arriesgarse entonces a defender a una herejía? Se reunían de noche en el patio de Guillermeta. Nadie en el pueblo los veía, pero todos escuchaban las palabras de Belibaste. Se ganó el respeto y la admiración de los miembros de su comunidad, pero uno de ellos lo traicionó. La Inquisición al fin consiguió acabar con el último perfecto cátaro. Tras su muerte, silencio. La presencia de una comunidad, una pequeña comunidad de cátaros en San Mateu, junto a la presencia muy cerca en Morella de su líder espiritual, Guillem Belibasta, que será el último perfecto cátaro, el último en ser quemado en la hoguera en el sur de Francia, evidentemente constituye un tema muy goloso. Sobre todo porque lo conocemos muy bien. Lo conocemos también gracias a los detalladísimos interrogatorios de la Inquisición que dirige Jacques Fournier, que es el obispo de Pamiers. Entre 1315 y 1321, las poblaciones de Morella, San Mateu y sus alrededores dieron una segunda oportunidad a personas y a familias enteras que huían de imposiciones de fe a base de sangre y fuego. ¿Qué tiene de especial el Maestrazgo y la comarca del Sports
para que hallaran allí su refugio de comunidades cátaras procedentes de Occitania. Es el catarismo ya después de su época dorada en la primera mitad del XIII y del final en Montsegur, es esa especie de resurgimiento que se produce por la predicación de los hermanos Otier, ya marginal, ya periférico y en la zona pirenaica, y muchos de estos pastores justamente llegan a nuestras tierras por esas rutas de transhumancia, esas rutas de transhumancia donde el ganado pasaba en los Pirineos los veranos, era el pasto de verano, y venían a pasar la invernada en esta zona situada entre Tortosa, Peñíscola y San Mateo. El maestrazgo se había convertido en la Nueva Jerusalén, una zona más libre, segura y tolerante, donde las creencias religiosas no eran perseguidas. Guillem Belibaste fue el artífice, consiguió llevar la paz y la prosperidad a su comunidad. ¿Quién fue en realidad el último perfecto cátaro y cómo lo consiguió? Guillem de Belibasta fue el último perfecto cátaro documentado. Huyó de Occitania, perseguido para ser interrogado y quemado en la hoguera, consiguió escapar a través del Pirineo y se internó en los condados catalanes, descendió hacia el sur para alejarse lo máximo posible del inquisidor, Jacques Fournier, y cuando llegó a Morella decidió que iba a ser la Nueva Jerusalén y él el nuevo Jesucristo. Su sueño, sin embargo, se vio truncado. Entre todas las personas que llegaron a la Nueva Jerusalén, se encontraba una que traicionaría su confianza y lo presentaría ante la Inquisición: Arnaud Sigre. Porque todo esto viene como consecuencia de que Arnaud Sigre era hijo de cátaros. Y le habían quitado las tierras, habían matado a sus padres. Pero la Inquisición le dice: si quieres recuperar tu tierra, tienes que traernos la persona más relevante del catarismo de nuestros días. ¿Y quién era? Guillem Belibaste. Belibaste acabó convertido en mártir. Su comunidad quedó huérfana y no dejó heredero espiritual que pudiera proseguir con su labor de predicación y de bendición del único y más sagrado de los sacramentos para los cátaros: el consolamentum. Con el fin del perfecto, el catarismo está muy debilitado, porque el perfecto es el que permite a cualquier persona que persigue la religión cátara poder, antes de la muerte, traspasar su espíritu al mundo de los intangibles. Sin ese perfecto que te dé el consolament, que sería algo parecido, similar, no idéntico, pero similar a lo que es la extremunción católica, el catarismo no tiene sentido. La represión que tenían podía ser de muchos tipos. Lo primero es que si la Inquisición los llevaba al muro de Carcasona, era la cárcel, o los llevaba a las cárceles de Toulouse, de Pamiers, lo primero que hacían después era quitarles las tierras, tierras, casas, ganado, los dejaban en la ruina. Eso lo mínimo que podía pasarles. Les ponían una cruz amarilla y ya quedaban señalados. Entonces tenían que ir trabajando por ahí de jornaleros o lo que fuera, porque no se habían quedado sin nada. Solamente que aunque era un poco más, entonces ya teníamos una cadena perpetua. La cadena perpetua duraba poco porque iban a pan y agua, y entonces en nada con enfermedades y tal morían, y los más fuertes era la hoguera. Sin templos físicos, sin escrituras, sin reliquias y sin testigos materiales de su religiosidad, el catarismo desapareció tras la nube de humo que dejó la quema de su líder espiritual. Sabían que la Inquisición, a través de la tortura, conocía cada detalle de su ubicación en las comarcas del Sports y del Maestrazgo. La inmaterialidad de su fe les permitiría seguir ocultos y su medio de vida, la producción e intercambio de la lana, moverse con libertad. Las últimas palabras de Belibaste pueden darnos una pista sobre qué fue de ellos. Mientras está ardiendo vivo en el patio de armas del castillo de Villarús Térmenes,
En ese momento que ya cierra los ojos al mundo, sale una paloma blanca al cielo, que era la representación de su alma. Pero instante anteriormente dijo la frase lapidaria: dentro de 700 años reverdecerá el laurel. Es decir, la profecía que le pone el pelo de punta a más de una persona. Curiosamente, el fin de los templarios fue 9 años antes que el fin de los cátaros, con lo cual los dos, al fin y al cabo, las dos comunidades, al fin y al cabo, fueron eliminadas por la Iglesia Católica simplemente porque no les interesaba en sus fines de poder y de crecimiento. La Orden del Temple, entre 1294 con la adquisición de Peñíscola y 1303 con la compra de Culla, creó un macroterritorio en el Maestrazgo. Un territorio tan grande como para despertar el temor y el recelo de la monarquía. En muchas de sus poblaciones, y en otras próximas como Morella o San Mateu, también encontraron un remanso de paz quienes eran perseguidos por su fe. Ambos hallaron un refugio desde donde comenzar desde cero. Ambos se protegieron y se respetaron. Sin embargo, sucumbieron ante el fortalecimiento del papado y los intereses de los reyes. La ambición finalmente se impuso a la fe. La frontera seguía viva. Cristianos, judíos, musulmanes, cátaros y otras gentes llegadas desde lejos habitaban el Maestrazgo desde su conquista por Jaime I. La necesidad de repoblar las tierras ganadas al Islam dieron lugar a una situación cultural y religiosa llena de contrastes, alimentada de sí misma, de la religiosidad y del estilo de vida de sus nuevos habitantes. Existía una gran convivencia entre las diferentes religiones, entre también las diferentes poblaciones, entre cristianos viejos, sefarditas, moriscos, cristianos nuevos, y en donde la repoblación que hacía hace unos 80 años, que había venido de la mano del rey Jaume I, pues permitía establecer nuevas proclamaciones religiosas. Pero no siempre la coexistencia entre culturas y religiones fue pacífica. Había una diferencia entre vencedores y vencidos, que se hacía evidente cuando existía necesidad entre la población. Salen muchas personas que no son campesinos en sentido estricto, sino que poseen unas tierras, pero que también se dedican a saquear las poblaciones vecinas en las temporadas fundamentalmente de verano. Es decir, buscan un complemento a sus economías domésticas a través de la guerra. La guerra contra el Islam nunca fue fácil. Las armaduras y las tácticas cristianas no podían hacer frente a la rapidez y efectividad musulmana. Caballeros como los templarios eran efectivos en combate, pero lentos en el ataque cuerpo a cuerpo debido al equipamiento militar que llevaban consigo. La orden necesita que sus caballeros estén en perfecto estado de combate todos los días, entonces en sus rutinas también introducirían el entrenamiento. Entrenamiento tanto por la mañana como por la tarde, y entrenamiento equipados a tope, como si fuera un tanque, con todos los hierros, la lórica, el gambesón, la cofia, lo que es el yelmo, lucharían día tras día. Estos caballeros, la máxima muerte o una de las muertes más comunes de ellos, más que en el campo de la batalla, era a raíz del calor que sufrían y el desfallecimiento que sufrían de ir tan preparados, tan metidos dentro de la armadura, les daban golpes de calor y muchos morían por ello, más que por una espada enemiga. Debían estar alerta, siempre preparados, pero en más de una ocasión necesitaban mercenarios, infantería ligera. En Oriente empleaban arqueros turcos y otros combatientes contratados como tropas de a pie. En Occidente necesitaban guerreros que conocieran el territorio. Reyes, nobles y otras órdenes militares también los llamaban a cambio de una buena soldada y participación en el botín de guerra. En la corona de Aragón, estos eran los almogávares, un ejército de mercenarios envuelto en un halo de leyenda.
La primera vez que documentamos a los almogávares es en la conquista de Zaragoza y estuvieron también presentes en la expansión de la corona de Aragón, tanto en el reino de Mallorca como en lo que luego será el reino de Valencia. Obviamente, como todo tópico, está cargado de leyenda, de exageración, pero también, como todo tópico, tiene su base real. No llevaban cargas ni armadura. Dominaban el terreno. Atacaban por sorpresa y nunca se echaban atrás. Eran hombres de guerra. No tenían ni miedo ni patria. Vestidos con harapos y mugrientos, el enemigo siempre los subestimaba. Solo bastaba alzar las armas y gritar «Desperta, ferro», para marchar al frente y no mirar atrás hasta vencer. Iban armados con un armamento muy sencillo, a base de pequeñas lanzas o adargas y espadas cortas, con lo cual el combate era cuerpo a cuerpo y sobre todo muy sangriento. Desde un punto de vista estrictamente militar, tampoco es que tuvieran una gran especialización, simplemente eran soldados de infantería ligera, lo cual les otorgaba una gran movilidad y que realizaban ataques por sorpresa, en cierta manera un tanto kamikazes, lo cual pues siempre generaba inseguridad y temor al enemigo. Muchos de ellos procedían del maestrazgo. Eran vecinos de los pobladores cátaros que llegaban buscando la paz. La diversidad cultural de este territorio ansiado por la Orden del Temple no solo se basó en la coexistencia entre religiones, también en diferentes estilos y formas de vida. En un mismo espacio coexistían pobladores, los almogávares, cuyo estilo de vida se basaba en el saqueo y en la violencia, frente a gentes sosegadas y trabajadoras como fueron los cátaros. Ambos radicalmente opuestos, la paz y la guerra. ¿Cómo fue posible? Los cátaros no podían utilizar las armas. Se pusieron en contacto con los templarios y ellos, como vieron que eran gente humilde, sencilla y abierta y limpia de corazón, ellos fueron los que lo protegieron. Contra aquellas gentes que les acogían, de manera que los saqueos, violaciones, destrucción que solían generar estos soldados, pues a veces se giraba en contra de los que les habían contratado. Quedan todavía una especie de salida ante las dificultades, ante la dificultad de acceder a la tierra, ante la dificultad de acceder a buenos negocios que permitan contratar un matrimonio. La guerra queda como una salida alternativa a esta situación de dificultad que se va a mantener a lo largo de toda la Edad Media. Las tierras ganadas al Islam por parte de Jaime I y la necesidad de repoblar junto con el espíritu abierto y tolerante de nuevos señores como los templarios dieron lugar a una situación de excepcional riqueza cultural y religiosa en las comarcas de Els Ports y del Maestrazgo. Un conglomerado de tradiciones y estilos de vida tan peculiar como contradictorio, donde la paz coexistía con la guerra. Cátaros compartían territorio con violentos mercenarios almogávares. ¿Qué hacer con una parte de la población problemática y belicosa? ¿Qué salida tuvieron los cátaros tras la muerte de su último perfecto? Se juntaron el hambre con las ganas de comer. El territorio peninsular quedó pequeño y la vía de escape fue el Mediterráneo, hacia donde se expandió la corona de Aragón. Unos conquistarían y otros poblarían. Les ganaban en número, pero les prepararon una trampa. Cuando la caballería cargó, se hundió en el barro. Entonces los almogávares comenzaron a exterminarlos. Aquellos guerreros aragoneses habían desviado el curso de un río para ganar la batalla. La caballería enemiga fue aniquilada en medio del lodazal. Llegaron desde el otro extremo del Mediterráneo para conquistar Grecia. El periodo dorado de los almogávares es el siglo XIV, cuando fueron contratados por el emperador de Bizancio para frenar la expansión turca
y dirigidos por Roger de Flor, fueron trasladados desde Sicilia, donde habían participado en la conquista de Sicilia por parte del rey de la Corona de Aragón. Como digo, fueron llevados hasta Bizancio, desde donde trataron de frenar, y de hecho consiguieron frenar la expansión turca. Cuando los templarios perdieron San Juan de Acre en 1291, sus días de gloria acabaron. Se replegaron en Occidente y se propusieron adueñarse del maestrazgo. Acumularon tal poder económico, militar y territorial que llegaron a ser realmente temidos por la monarquía. La sociedad, la política y la mentalidad medieval habían cambiado. Las órdenes militares. En ese ambiente y momento, los templarios, los hospitalarios, fueron objeto de crítica porque se les acusó de no haber defendido suficientemente los santos lugares y se les estaba prácticamente responsabilizando de la pérdida de Tierra Santa. En este escenario, distintos autores, distintos políticos, eclesiásticos, intentaron encontrar alguna solución para relanzar, para reflotar el movimiento cruzado. Los reyes habían preferido contratar a mercenarios, más dúctiles a sus voluntades. El empleo de tropas almogárabes, a las que llamaron catalanes fuera de la península, se convirtió en algo recurrente. Crecieron sus dominios a cambio de tener alejados de sus tierras a estas unidades militares indisciplinadas. Todavía hoy, en algunas regiones de Grecia y en algunas regiones de Albania, la frase de que vienen los catalanes no es por los catalanes en un sentido amplio, sino es precisamente refiriéndose a los almogabres, porque ha quedado en el subconsciente colectivo de estos territorios la violencia con la que actuaban los almogabres. Sicilia y Atenas, Nápoles y Cerdeña. A mediados del siglo XIV, la corona de Aragón dominaba el Mediterráneo. Paralelamente, la zona norte del Reino de Valencia, las comarcas del Sports y del Maestrazgo se integraron en los circuitos comerciales internacionales gracias a productos agropecuarios, entre los que destaca la lana. Esta producción textil se mantenía gracias a las comunidades cátaras, notable en todo el reino. Hemos de tener en cuenta que toda esa tradición comercial de la lana que ya provenía de Occitania, de la parte de Carcassonne, de Tarascón, de Foix, se traslada a las poblaciones que estaban en un momento de gran crecimiento, como Morella, pero también Forcall, Cintorres, e incluso Traiguera, San Mateu, y llegando a Peñíscola, y incluso también pues hasta Castellón. Sabemos que en el siglo XIV y XV, comerciantes italianos, florentinos, venían expresamente a Morella y sus tierras a comprar la excelente lana morellana, mucha de ella proveniente de seguramente pastores y ganaderos cátaros. A través de diversas ferias era conducida hasta los puertos de Peñíscola y Vinaroz, donde los mercaderes italianos la conducían hacia los centros productores de paños en Italia. Tras la muerte de Guillem de Belibaste, los cátaros podían haber hallado una nueva vía de escape a través de la producción y el comercio de la lana. Si así llegaron al Maestrazgo, ¿por qué no a otros puntos del Mediterráneo, lejos de sus intolerantes perseguidores? Sí que podremos definir que la Corona de Aragón ni dejó de apoyar ni fue contraria a los cátaros, simplemente los dejó a su libre albedrío, a su suerte, y al fin y al cabo el catarismo se extendió por la Corona de Aragón en muchas poblaciones en donde su convivencia fue positiva y que en gran parte el catarismo se extendió por el hecho de que el último perfecto cátaro pues no pudo dejar testigo a otros perfectos. La supervivencia del catarismo después de la caída de Belibaste, después de que Belibaste sea incinerado en la hoguera, es muy dudosa. No tenemos testimonios, sabemos que pervivieron algunas comunidades cátaras en Sicilia, por ejemplo, en Mallorca también hubo algunas. Las comarcas del Sports y del Maestrazgo, el territorio norte del Reino de Valencia, protagonizó dos grandes momentos de expansión en los siglos XIII y XIV.
La primera fue territorial, venciendo al Islam y dando lugar en años venideros a la creación de un amplio territorio templario, desde 1294 hasta su desaparición. La segunda, económica. La lana de Els Ports conquistó los principales puertos comerciales mediterráneos, permitiendo una vía de escape para sus productores, los cátaros, nuevamente perseguidos. Y muchas poblaciones de Castellón todavía guardan toponimia con la historia de Occitania y con la relación con los cátaros. Evidentemente los cátaros no construían castillos como los templarios, ni catedrales como la Iglesia Católica, ni editaban libros como en los monasterios, porque evidentemente tenían dos elementos que no se lo permitía. Primero ellos, su fuerza era la palabra, el dogma de fe y la palabra, y segundo, que eran perseguidos y no podían dejar rastro de ningún elemento que les pudiera calificar como cátaros. En la primera repoblación, casi la mitad de los habitantes no se atrevieron a decir el origen de dónde venían. Casi la mitad. Luego, de los de Montpellier, los que provenían de Montpellier, sí que se sabe que vinieron en muchísima cantidad, como 3 veces más que los de Lérida y casi igual como de los de Barcelona, y en la ciudad de Valencia solamente tenían un barrio que era solo para ellos. Sí se sabe que había, es que vinieron, se despobló el sur de Francia, se despobló y vinieron aquí, que era el sitio seguro. ¿Dónde fueron a parar los cátaros? ¿Desaparecieron o sobrevivieron? ¿Y si los templarios también resistieron a su fin ocultos? La Edad Media no fue exclusiva de 3 religiones. Hubo en Europa otras creencias que fueron silenciadas a base de sangre y fuego. Entre ellas, el catarismo. Huidos del sudeste francés, sus fieles se refugiaron en el maestrazgo. Durante décadas hallaron la paz, pero cuando su último perfecto ardió, un 24 de octubre de 1321, desaparecieron, no sin antes profetizar que dentro de 700 años reverdecerá el laurel. ¿Qué representa el laurel? ¿Qué pasará el 24 de octubre de 2021? El laurel, desde época de los romanos, es una planta que simboliza eternidad, por su apariencia, por su aspecto, por su longevidad. El maestrazgo y els Ports habían llegado a convertirse en una nueva Jerusalén. Con la desaparición de Belibaste, todo cuanto construyeron se derrumbó. ¿Permanecieron ocultos? ¿Marcharon a otros puntos del Mediterráneo? Su historia, a partir de entonces, solo nos ha dejado un silencio donde florece la leyenda. Tenemos constancia documental de que en 1323 la pareja Raimona, la pareja de Belibaste, y un hijo que tuvieron Raimona y Belibaste vivían en Caseras. Es un pueblo de la Terra Alta, vecino de Morella. De manera que hemos de pensar que la sangre de Belibasta pervivió en su descendiente a lo largo de los siglos, y quizá muchas gentes de Morella, del Maestrazgo, de la Terra Alta, del Matarraña, llevan en sus venas sangre cátara sin saberlo. ¿Puede ser un cambio radical en la historia del cristianismo? No lo sabemos, pero algo importante se producirá. Estén donde estén, 700 años después, sin saberlo, quizá formemos parte de esa profecía y nos aguarda una nueva era. Bueno, d'entrada, donar-vos l'agraïment a tots vosaltres. Sí. Està bé? Se sent? A tots vosaltres, perquè heu fet l'esforç de venir en un dia de cada dia, un dia de més de festes, com deia el Josep Miquel, per escoltar aquesta conferència, aquest acte, i també, evidentment, donar moltes gràcies a l'Ajuntament d'Amposta, que ens ha cedit aquest local i aquestes instal·lacions tan maques i tan adequades, no?, per al que avui farem.
Bueno, començo ja a l'escrita, perquè tinc tendència a parlar molt i és una manera de controlar-me també, d'evitar parlar més al compte i anar directament al que és important. Després, a la conferència, tots aquells dubtes que hi hagin o totes aquelles preguntes que puguin suscitar, doncs tenim encara, espero que tindrem un petit temps per poder tenir un col·loqui tots junts. La història del catarisme fou un fet generosament oblidat per la història oficial durant quasi 600 anys. Una petita menció a la croada contra els albigesos era l'única referència que en comptades ocasions sortien als llibres d'història. I malgrat aquest oblit intencionat, els fets d'aquesta crònica que van succeir en els segles XII, XIII i XIV van restar presents a la consciència col·lectiva de la nostra civilització. Efectivament, Europa i els nous Estats Units d'Amèrica van anar avançant cap a una llibertat religiosa i de pensament cada vegada més gran. Això es manifesta obertament amb la reforma protestant del segle XVI i posteriorment amb les diferents declaracions dels drets humans que es feren a finals del segle XVII a Anglaterra i a finals del segle XVIII als Estats Units i a França. Fou així que finalment, a finals del segle XIX, la història i la doctrina del catarisme van ressorgir de nou amb una força inesperada, des de visions aparentment contradictòries. Per un cantó, l'erudita obra d'un historiador protestant d'Estrasburg, el Charles Smith, que va presentar al món una munió de proves i de documents tan important que la societat científica d'aquell temps no va poder-hi apartar la mirada. Per altra banda, un pastor també protestant, Napoleó Paigat, occità de naixement, que va escriure la història dels albigesos, que d'una manera romàntica i apassionada va donar llum a la història de Montsegur. Fins a aquella època Montsegur era un castell més desconegut per tothom. Avui tothom sap què és Montsegur. I a la rica civilització occitana que va conviure amb aquells bons homes i bones dones que l'Església anomenava heretges, càtars o simplement albigesos. Però haurien de passar encara 100 anys perquè aquests descobriments arribessin amb força a Catalunya. Mentre la resta de països es buscava i s'investigava durant tot el segle XX la història d'aquesta heretgia medieval, a Catalunya se seguia considerant-la com quelcom anecdòtic, marginal, que només va penetrar en el nostre territori de manera secundària, fruit de l'exili d'uns quants occitans a causa de la guerra contra els albigesos. Es pensava que, malgrat que el rei defensés els rebels occitans i morís a Muret, per damunt de tot era el catòlic. Com catòlic era el seu regne. No hi havia lloc per a cap heretgia a la corona d'Aragó. Aquí no n'hi havia d'heretges. Però avui sabem que la història dels càtars al nostre territori era molt més que unes quantes persones exiliades. L'any 1959, ara fa més de 60 anys, l'historiador i economista Jordi Ventura va escriure un extens article sobre el catarisme a Catalunya. En aquest article, Ventura aportava molts indicis documentals i històrics que demostraven amb claretat que el catarisme a la corona d'Aragó no era una història marginal, sinó que aquesta tradició càtara estava present aquí des de molt aviat, molt abans de la batalla de Muret, i que hi va arrelar durant molt de temps en comunitats repartides per tot arreu. Tot i que hi va haver una gran implantació del catarisme a la zona dels Pirineus catalans, segurament per les nombroses relacions socials que hi existien, en aquells temps entre els dos cantons de la muntanya, no és menys cert que les noves terres conquerides als sarraïns a Lleida i a Tarragona van acollir molt ràpidament comunitats de creients càtars. Probablement el primer document que ens parla dels heretges a la corona d'Aragó és el concili que va haver-hi a Lleida, l'any 1155, feia molt poc temps que havia estat conquerida Lleida, quan la capital de la ciutat acabava de ser sotmesa. La Carta Pobla, atorgada el 1150, com va passar després en altres llocs de la Catalunya Nova, donava molts privilegis a les noves poblacions i, sobretot, una gran llibertat als seus repobladors. En el concili, però, ja s'advertia que la presència de comunitats herètiques, quan establia
la deposició d'heresiarques, és a dir, de bisbes herètics, i els seus ordenats. Quina necessitat hi havia de remarcar això en un concili catòlic si no existissin bisbes ordenats i creients dels quals es parla? No era precisament un d'aquests bisbes, en Raimon de Casaus, confirmat de nou com bisbe de la Val d'Aran en 1167, 50 anys abans de morir, pel papa Nicetes en el famós concili de Caramant? És evident, doncs, que el catarisme, com de fet va passar a tot arreu d'Europa, va expandir-se de manera molt ràpida entre totes les classes socials de Catalunya. Els nobles de les nostres terres tenien lligams de parentiu molt estrets amb la noblesa occitana. Els artesans i comerciants estaven acostumats a tractar com a iguals aquells bons homes i bones dones que en algun moment se'ls va arribar a anomenar teixidors. Les dones, els camperols i els pastors es consideraven veritables cristians, doncs tenien envers elles i ells un comportament d'estima i respecte que moltes vegades no trobaven en un món masclista, jerarquitzat i massa violent. Els llocs on més van arrelar els heretges que fugien de la guerra i la Inquisició foren, doncs, les noves terres que la corona va conquerir a Lleida, Tarragona, Mallorca i el Regne de València. Tenim una evidència clara d'aquestes noves comunitats perfectes en una extensa declaració davant de la Inquisició que es troba al registre d'Oab, feta per Arnau de Bretós de Berga el 1244. El primer que ens crida l'atenció és que el qui parla, l'Arnau, no és un exiliat occità, sinó una persona del país, de Berga. Ell ens parla de l'heretgia no com si fos una religió que hagués après ja d'adult, escoltant la predicació d'algun bon home o una bona dona estrangera, sinó com algú que ja ha crescut en el si d'aquestes creences. Comença explicant que la seva mare està molt malalta i que els seus germans, segurament més grans que ells, van a buscar els bons homes a Puigverd perquè la consolin abans de morir. Aquesta és una pràctica habitual en els creients del catarisme. Tota la seva ensenyança es basa en la idea de les dues naturaleses en l'ésser humà. Una part material, mortal, creada pel Déu estrany, i una part espiritual, divina i eterna, creada pel Pare Sant. Les dues estan barrejades en la nostra existència, i per això hi ha aquesta duplicitat del bé i el mal en el món. L'única manera d'alliberar la part espiritual de l'ésser humà és mitjançant el consolament. I això només es pot fer de dues maneres, o bé seguint una vida ascètica molt estricta per rebre'l en vida, o bé ser un creient i seguidor d'aquesta entendença del bé, d'aquesta ensenyança, i demanar el consolament abans de morir. És evident, doncs, que la família d'Arnau era creient del catarisme. Ho constatem, igualment, perquè els bons homes que venen a consolar a la mare, que mor, aprofiten també per consolar a la seva germana, la Beatriu, és a dir, li donen el consolament en vida. Tot això ens indica que molt probablement aquesta família no era l'única que seguia l'heretgia al territori i que hi havia una determinada estructura social i organitzativa que creava comunitat. I Arnau especifica que tot això va passar 30 anys abans, és a dir, poc després de la batalla de Moret, el 1214. És important remarcar aquest fet, perquè això significa que el catarisme està ja arrelat en aquest territori que abasta des del Berguedà i el Solsonès fins a l'Alt Urgell i la Cerdanya, ja a començaments del segle XIII, i que comunitats autòctones del país, de càtars, estan ja establertes aquí. Però anem al que ens interessa a la conferència d'avui. Durant més de 25 anys, Arnau de Bretós i la seva família continuen seguint les ensenyances del catarisme. El seu germà és consolat abans de morir. I allí, però el 1241 passa quelcom. Arnau va a Montsegur i allí és consolat per el bisbe càtar Bernat Martí. A partir de llavors, durant uns 3 anys, la seva vida canvia. S'ha convertit en un bon home.
i com a tal té l'obligació de predicar i sostenir les diferents comunitats de càtars que es troben en el territori, a Catalunya. Comença llavors una peregrinació que dura 3 o 4 anys, acompanyat d'un bon home més experimentat que el porta a les terres, per les terres de la Conca, Prades i el Priorat a Tarragona. I a la seva declaració davant de la Inquisició explica: Bernat Narnovés m'ha acollit moltes vegades amb el meu company perfecte Guillem Català, a la seva casa a Vallporrera, prop de Tarragona. I allí es trobava l'esmentat Bernat, la seva dona Francesca, en Pere Narbonès, el seu germà, el seu criat Arnau, en Pere Giberga i l'Arnau Mestre, els dos de Vallporrera, i en Pere Urgell, també de Vallporrera. De Vallporrera és també la família d'en Ramon Pastor, que esmenta més endavant. Tenim així, cap als anys 40, almenys 5 famílies càtares a Vallporrera. Explica igualment que a Gallicant encara hi ha una altra família, la d'en Ramon de Gallicant, i una dona de la que no recorda el nom, que també són creients. Per altra banda, ens dona notícies de 2 altres bons homes que prediquen també en aquestes terres, l'Aimeric i en Ramon Arquer. I encara ens parla d'un altre perfecte, en Guillem Vidal, que va ser company seu durant un temps. I més endavant assenyala que Pere Giberga i Arnau Mestre, de Vallporrera, es fan bons homes i van junts cap a la Llombardia, on hi han establerts obertament comunitats càtares. En total tenim, doncs, 6 bons homes catalans que es mouen per Tarragona atenent els seus creients. Aquests petits indicis ens mostren un panorama molt actiu del catarisme al Montsant i a les muntanyes de Prades poc abans de la caiguda de Montsegur. Corroboren tota aquesta afirmació diverses dades. Veiem-ne algunes. El 1220, el papa Honori recomana l'ordre de predicadors a l'arquebisbe de Tarragona, espàrrec de la Barca, per perseguir els heretges. I poc després, el mateix arquebisbe fa una donació al prior d'Escala d'Ell pel seu treball per expel·lir l'heretgia. Què pot significar això, sinó que el catarisme ja es troba molt arrelat a les terres de Tarragona? El 1232, el papa Gregori IX escriu a l'arquebisbe de Tarragona i es lamenta que, acostant-se la tardor del món cap al crepuscle i activa la malícia dels homes, no només participen de la corrupció d'un món corrupte, sinó que en aquests temps la malaltia de la corrupció herètica ha infectat ja, segons es diu, alguns llocs de la província de Tarragona. Poc després, al febrer de 1235, s'instaura la Inquisició a Catalunya, en un concili celebrat també a Tarragona. I el mes de maig, Ramon de Penyafort escriu a l'arquebisbe amb especificacions sobre com s'ha de tractar els heretges empresonats per l'heretgia a la seva província. Al temps, el papa li escriu al bisbe de Vic, el Bernat Calbó i el prior del convent dominic de Barcelona, perquè comencin una inquisició per corregir tot allò que fos necessari de la província eclesiàstica de Tarragona, sospitosa de l'herètica pravitat. Al 1250, Guillem Clerga escriu un informe en català sobre els heretges i diu: d'aquells bons homes que n'havia a Solsona i a Gramunt, i a Lèrida i a Sanaúja, i a la Set, en la muntanya de Prades. Cap a 1256, també sabem que també en Bernat Rocabertí, arquebisbe de Tarragona, va realitzar una inquisició a la seva província, a càrrec de l'inquisidor Pere d'Atenes, amb 33 empresonats. Malauradament, els diversos llibres d'actes de la Inquisició que hi havia a la seu de l'arquebisbat, i als quals fa referència un dominic del segle XVIII, es van perdre a la guerra del francès. El 1258, el rei Jaume I concedia a Jaume Puigverd 4 masos a Sant Marcel, a l'actual terme de Cornudella, confiscats
els seus propietaris a causa de llurs maldats. L'any següent, el rei ordena al batlle de Lleida que cobri les multes per heretgia imposades als habitants de les muntanyes de Prades. I el 1260, el rei fa remissió a Pere Oliola i els seus de la Molina, a l'actual terme de la Febró, i d'un mas situat al terme d'Arbolí, els quals béns han estat confiscats per haver caigut en crim d'heretgia. I encara, el 24 d'abril de 1262, el rei dona a Bernat de Costes, notari i escrivà de la Inquisició, totes les propietats de Pericó de Botzenic, de Prades. El mateix dia confirma totes les vendes que ha fet Ramon Andreu, també de Prades, de tots els béns confiscats a causa de l'heretgia a Siurana i a les muntanyes de Prades. I el 4 de setembre el rei concedeix les propietats de Pere Segarra d'Arbolí i de Pere Català de Cornudella i 2 dies més tard concedeix les de Bernat Lorda i Joan Segarra, ambdós d'Arbolí. I el novembre del mateix any són expropiades també les propietats que tenien Bernat Calça i Mavília, prop del Pou de Miralles, el camp situat a la Font de Vinaxós, una part del camp que va ser de Puigforca fins a Morella, una vinya al barranc de Planells i unes terres a la Font del Cup. També s'expropia la meitat d'un mas que Borràs Calça tenia als camps de Voldiaves, prop de Morella, les propietats de Ramon i Berenguer Forner, de Vallibona, una propietat d'Arnau Segarra a Catí, el mas i la propietat de Guillem Serrano a Forcall i la propietat de Ramon Martí també a Forcall. Molts noms i moltes propietats que ja donen testimoni ben aviat de la implantació de l'heretgia dins de la diòcesi de Tortosa, encara que situat ja a la província de Castelló. El 1263 va ser condemnat Berenguer Amorós, de Siurana, i també li foren confiscats els béns. I el 1298 el rei Jaume II ordena al batlle de Prades que lliuri uns diners a l'inquisidor que es dirigeix allà per exercir el seu ofici. I l'any següent els inquisidors investiguen a Ramon Domingo, d'Ulldemolins, com a sospitós d'heretgia. I el 1307 el rei Jaume aconsella al bisbe de Tortosa que investigui a un tal Joan de Puig, de Tortosa, doncs no creu en la resurrecció i així és heretge. Totes aquestes dades documentals, per minses que siguin, ens permeten concloure, si tenim en compte la forma de treballar del catarisme en el si de famílies, de nuclis molt tancats, que hi havia efectivament diverses comunitats càtares implantades a la província de Tarragona, amb els seus bons homes i que van perdurar el temps i mantenir viva la seva fe. Però el temps ens ha llegat encara un document molt important per la història del catarisme. És el registre de la Inquisició de Jaume Fournier i probablement les pàgines més notables d'aquest registre són les declaracions de la comunitat càtara exiliada a la Corona d'Aragó i que ens explica la història d'aquesta comunitat i del seu bon home, en Guillem Belibasta, al nostre territori. Sabem que Belibasta es trobava ja als volts de 1313 a les terres de la diòcesi de Tortosa. Llegim a la declaració. Però el segon any, el mes de gener, pel que recordo, quan els altres pastors i jo estàvem aflits a la diòcesi de Tortosa per hivernar amb les ovelles, Arnau Cabassers, de Flix, em va dir un dia que estava a les pastures que un parent meu que estava a Flix volia parlar-me. Havia vingut de Tortosa a veure. Era en Raimon de Tolosa, un altre bon home, que venia a dir-li que en aquelles terres es trobava el seu amic Belibasta i que el volia veure. A la Quaresma del mateix any torna Ramon amb en Guillem Belibasta a Flix i aquest es queda un temps a treballar amb ells, fins que a la Pasqua torna a Tortosa. Belibasta s'havia escapolit del mur de Carcassona cap a 1308 i Pere Mauri l'havia ajudat a travessar el riu Agli. Després va viure un temps a Torroella de Montgrí
a Bagà i a les terres de Lleida. Treballava segurament fent de pastor o en feines al camp, doncs la seva família era de pagès. Després sabem que va viure un temps a Prades, a Flix i a Sant Mateu, i finalment, cap a 1313-1314, es va instal·lar a Tortosa. Així ho relata el pastor Guillem Maus, cosí d'en Pere Mauri. En aquell temps, Guillem Belibasta mantenia a una dona i la seva filla, de les que no conec el nom, en una casa de Tortosa, en el creuament on confluïeixen els carrers de Montcada i de Sant Joan. Allà també tenia el seu taller, on va tornar a la Pasqua següent, fa 7 anys, la Pasqua passada, és a dir, el 1314. En aquella casa feia pintes de teixidor. Vaig anar allà 2 vegades amb Pere Mauri i vaig veure diverses persones de Tortosa, dels quals no conec el nom. A Tortosa va romandre uns 2 anys, fins que un veí de Tortosa va començar a sospitar que no tenia la bona religió, és a dir, que era un heretge. Això ho explica de nou Guillem Maus. Ramon de Baies, de Tortosa, li va tornar a demanar a Guillem Belibasta per què havia vingut a Tortosa. Aquest li va contestar que volia guanyar-se la vida amb el seu ofici de fabricant de pintes, per teixidors, però li semblava ara que a Tortosa no era el lloc on es pogués viure del seu ofici, i volia anar-se'n cap a Morella o les muntanyes a Prades. Ramon li va respondre: «Em sembla que vos no teniu la bona religió, ja que no conec cap indret tan favorable per viure d'aquest ofici com Tortosa». Coneixem ja el final d'aquesta història. Belibasta marxa cap a Morella i els creients que l'acompanyen es queden a Sant Mateu, una vila més adequada per fer-hi negocis. Allà viuen fins que l'Arnau Xifra els delata a la Inquisició i Belibasta és cremat a Vilarrosa de Termeners. Tot i que en aquestes declaracions del registre de Pàmies es parla poc d'heretges originaris del territori, doncs és una comunitat d'exiliats occitans que per por a la Inquisició parlen poc de les seves creences fora del seu àmbit familiar, sembla possible que l'heretgia podia continuar subsistint dins de cercles familiars tancats i sobretot entre persones que cercaven un cristianisme més interior i autèntic. Tenim un exemple d'això en el qüestionari de visites pastorals de l'any 1314 establert pel bisbe Paolà de Tortosa. En aquest qüestionari, el visitador ha d'estar interessat sobretot en la moralitat dels clergues i els laics de la parròquia, com ens explica la seva tesi doctoral en Lluís Monges Manso, que ens explica. Pel que fa als clergues, el qüestionari indaga fonamentalment en la qualitat de vida del sacerdot, si n'hi ha de blasfems, homicides, sacrílegs, creients en heretges o que els rebin públicament o ocultament. Pel que fa als laics, si hi ha usurers o si hi ha maldients que vagin a endevins o siguin invocadors dels dimonis, si hi ha heretges o creients o qui els rebi. Per què aquesta persistència en l'heretgia en les terres de Tarragona? Perquè en el fons la gent del poble no creia que fossin mals cristians, ni que el que ensenyessin fos dolent, com diu en Pere Lafont quan li expliquen que Belibasta ha estat fet presoner i que això portarà desgràcies a alguns. Diu en Pere Lafont: «És un pecat fer mal als heretges, als jueus i als sarraïns, si ells treballen honestament i es guanyen del que viure». La mateixa idea expressa en Pere Mauri. Aquest pastor representa el veritable creient que ha recollit l'essència de l'ideal càtar, que es fonamenta amb l'amor als altres, l'amor del sermó de la muntanya, que recull en paraules senzilles però molt sinceres quan Belibasta li recrimina les bones relacions
amb persones que no són de la seva fe. Peigamauli li diu: hem de fer el bé a tot el món, doncs no sabem qui és bo i qui és dolent. Aquesta bonomia fou el veritable llegat dels càtars que encara avui podem trobar a la nostra terra. Moltes gràcies. Bueno, ara, per acabar, abans de començar el col·loqui, perquè tingueu també un altre moment de pel·lícula, us passarem un concert que va fer el gran músic Jordi Savall, ara aquest mes de setembre, el que en diuen la catedral de Lombrives. Lombrives és una de les coves més grans d'Europa, que es troba al Sabartés, a Tarascon, un lloc que va ser refugi dels càtars després de la caiguda de Montsegur durant molts anys, i en aquesta cova hi ha una sala molt gran, que hi queben, perquè us feu una idea, unes 4.000 persones a dins, que en deien, s'ha conservat aquest nom, en diuen així, la catedral. Era la catedral on els càtars, els bons homes i les bones dones predicaven els diumenges, els dies de festa, quan la gent ja no treballava, i predicaven a tots els seus deixebles en aquesta cova, que és un lloc protegit, diguem, de les mirades de les persones que no eren, que eren delators o de la Inquisició. Llavors aquest concert es va fer en el marc d'un simposi que va tenir lloc el mes de setembre, i el dissabte a la nit en Jordi Savall i el seu equip de músics ens va oferir un concert que va durar més d'una hora, i l'última peça va ser el cant del boier. El cant del boier és una cançó que la tradició diu que és una cançó càtara, perquè hi ha molts elements d'aquest cant que parlen precisament de la Joana, que s'ha mort, no? Joana és l'església càtara, no? I li demana al seu marit, que és el boier, l'home que porta els bous, que la fiqui al fons de la cova on rasa l'aigua de la vida, no? Perquè quan els peregrins, els caminants que vagin per allà, doncs sàpiguen que allà està morta la Joana, la seva dona, l'església càtara. I bueno, aquesta és la cançó. A veure si la podem escoltar. És la tercera vegada que ho intentem. Jo crec que aquesta vegada sortirà, ho hem trobat. Molt bé. Si l'escoltem és en rigorós exclusiva mundial, Ça passe vite. És casolana, és una gravació que van fer pirata. Donar-se compte de la sonoritat del lloc. De micro,
concert hi havia unes 500 persones i cantaven l'esquerilla, per això ressonava una mica malament, no? Quan a l'AIO1, perquè tothom cantava i llavors el micro del que estava gravant segurament sentia més la veu de la gent que el cantant. Bueno, tenim encara 20 minuts, més o menys, ens dona temps per un petit col·loqui i bueno, us toca a vosaltres ara, si teniu alguna qüestió, alguna que vulgueu preguntar o voleu aprofundir, doncs us dono la paraula. Endavant. Bueno, no, de què estem? El consolat papal, que deies que sí que és un consolat que es podria adquirir al pas dels anys i a més, entenc jo que era com un comiat de la persona a l'hora de morir, no? És semblant a lo que adopta l'Església Catòlica amb l'ungiment últim, quan estàs a punt de morir, que cridaven abans el mossèn, que vinga el mossèn ràpid, que no sé què. És semblant amb això? Se podria buscar una similitud? Sí, en realitat Abrenon, que és una estudiosa del catequisme molt important, diu que en realitat el consolament és l'únic sacrament que va donar, que va instituir Jesucrist en els evangelis, el que consta. I que l'Església, aquest sacrament, en va fer tot un pilot, no? Però que tots en el fons representen el consolament, és a dir, tant el bateig com la confirmació, com el matrimoni, com l'extremunció, no? Tots els diversos sacraments que va instituir l'Església, en realitat, segons el catequisme, no van ser, cap d'ells va ser instituït per el Crist, sinó que l'únic sacrament que va instituir va ser
el sacrament de Pentecostés. És a dir, quan, d'alguna manera, quan ell va dir que se n'anava, però que els hi portaria l'Esperit Sant, no? I que amb aquest Esperit Sant ells podien fer coses més grans de les que ells havia fet. El consolament és això, és rebre l'Esperit, no? En el cos de la persona, o bé que està a punt de morir, que per tant la seva matèria, és a dir, explicaven en la pel·lícula el periodista aquest famós, no? El Víctor Lamela, deia que, esclar, el món material per als càtars era el món satànic, el món del déu estrany, no? I el que els càtars deien era que aquest déu estrany havia creat els cossos materials, mortals, per mantenir presonera l'ànima que havia caigut de l'home veritable, del veritable home. L'única manera per mantenir aquesta ànima presonera en aquest món era creant cossos que continguessin aquesta ànima com una presó. I el consolament el que feia era alliberar-te d'aquesta presó. I això t'ho podies fer en vida, perquè d'alguna manera, per tota una iniciació, tot un temps de preparació, tu et anaves desvinculant dels aspectes materials, de la vida material d'aquest món, i passaves per una ascesis molt estricta, de manera que la teva ànima s'alliberava d'aquest cos material i podia unir-se a l'esperit en matrimoni. Es parlen del matrimoni, que el veritable matrimoni no és entre un home i una dona, és entre l'ànima del ser humà i el seu esperit. Aquest és el veritable matrimoni. Llavors això es podia produir en vida, però també ells deien, però si un no és capaç en vida portar aquesta vida tan estricta, de renúncia a les coses materials, com ells renunciaven, és possible també pels creients, per les persones que creuen realment en la nostra ensenyança i que tenen d'alguna manera un respecte i una orientació positiva cap a aquesta ensenyança, en el moment que estan a punt de morir i que per tant tots els aspectes de la matèria han deixat de tenir importància per ells. Una persona que està a punt de morir no es preocupa dels béns, ni té preocupacions, no té altra preocupació que fer aquest trànsit. En aquell moment, l'esperit, abans que sigui atrapat en aquest món, que és un món circular, ells creien en la reencarnació, com creia aquest senyor de Tortosa, que el van considerar heretge perquè no creia en la resurrecció dels morts en el judici final, però ells creien que els homes es reencarnaven una altra vegada en aquest món material, presos per els cossos que havia creat Satan i que mitjançant la reproducció, l'acte sexual, es anaven reproduint. Llavors, l'única manera d'escapar l'ànima de l'home era en el moment de morir, en el que l'element material, els cossos materials ja estaven molt debilitats, en aquells moments, si li donaven el consolament, tenia la possibilitat d'unir-se a l'esperit. I a més els deien que quan havien rebut el consolament, les persones moribundes havien de ser realment perfectes, és a dir, no menjar carn, no tenir relacions sexuals, etc. Tot el que els demanaven amb els perfectes en vida ho havien de fer abans de morir, perquè si no aquest consolament el perdien. Per això es diu que els càtars es suïcidaven, és a dir, perquè per ells fer l'endura era simplement fer aquesta vida tan ascètica que els hi permetia realment unir la seva ànima, lliberar la seva ànima dels cossos, de la matèria, i unir-se a l'esperit. I això ho podien fer en vida o en el moment abans de morir. Aquesta és una mica l'explicació. I per tant, pel catarisme només hi ha un sacrament, que és el consolament. Tots els altres, en realitat, són aspectes que la Iglésia els va dividir. Per què ho va fer això l'Església? Per què va dividir aquest sacrament, que era el que va donar el d'això? En el fons, perquè era una manera de controlar la població. És a dir, com es controlava la població antigament? És a dir, quins eren els registres de les poblacions, els que vivien a les parròquies? És a dir, quan un es casava, quan un es casava s'apuntava, hi havia el llibre de matrimonis i s'apuntava allà.
I per tant formava una família. Quan tenien fills aquella família s'apuntava al naixement perquè hi havia el batet i s'apuntava allò. Llavors aquesta era una manera de tenir controlada la gent. Per què? Perquè hi havia impostos, perquè hi havia tota una sèrie de qüestions i sobretot perquè era una manera de... És a dir, en el moment que tu tens controlada la gent, tu pots actuar sobre ells, tens un poder sobre ells. I a l'Església li interessava mantenir aquest poder. Per això hi van anar creant cada vegada més sacraments. Tingueu en compte que el sacrament del matrimoni va ser en els segles XII-XIII, vull dir, no va ser immediatament. És a dir, es van anar creant sacraments, sobretot amb la reforma gregoriana, i que no, inclús alguns, gent dins de l'àmbit del món catòlic, és a dir, no estaven d'acord. El sacrament de l'Eucaristia va ser molt contestat en l'àmbit catòlic durant molt de temps. I bueno, això és una mica el que us podria dir. No vull parlar més perquè no sé si hi ha alguna pregunta més. Sí? Endavant. Com és que hi havia catarisme abans de la batalla de Muret, a la Corona d'Aragó? Sí. Us dic que era així, però per què si encara no hi havia migració perquè eren perseguits al sud de França, per què hi havia catarisme aquí? Perquè el catarisme, és a dir, una de les funcions fonamentals dels càtars no era només fer aquest camí, diguem, de purificació i d'ascesis, sinó que ells consideraven que aquest camí que ells feien era un camí que havia de fer tota la humanitat. Perquè un dels problemes que tenia la humanitat és que quan l'ànima s'havia encarnat en el cos, havia oblidat d'on venia. És a dir, l'encarnació de l'ànima en els cossos materials feia que l'home oblidés el seu veritable origen. I considerés que aquest món és el món en què li ha tocat viure i per tant visqués segons les lleis d'aquest món. Però els càtars deien que no. És a dir, que tots els homes, totes les ànimes humanes que estan presoneres, en un moment donat s'han d'alliberar del seu cos de carn i sang, en els que es van reencarnant una i una altra vegada amb aquests diferents cossos, per trobar el camí, ells en deien, de la veritat i la justícia. El camí de la veritat i la justícia. Llavors, per un càtar, l'important no era alliberar-se ell. El més important inclús que alliberar-se ell era predicar aquesta bona nova. És a dir, treure de la ignorància a la gent que no sabia que ell, que era un ser mortal, que vivia totes les penúries que es viuen en aquest món a nivell mortal i totes les alegries, ell pertanyia en una part del seu ser a un altre món, a un altre regne, a una altra realitat. I aquesta realitat era eterna. I era la realitat de aquell que ell havia oblidat però que havia de recordar. I l'ensenyança del catarisme és, la predicació del catarisme és precisament recordar això a la humanitat. I fixa't bé, és a dir, jo dic més, la meva tesi, la meva hipòtesi de treball és que si els càtars s'haguessin tancat en un convent, com feien una ordre religiosa normal i corrent, es tancaven dins un monestir i vivien aquesta vida de pregària i d'oració, com molts monjos en aquella època vivien, i no haguessin predicat, probablement l'Església els hagués admès. És a dir, el gran rebuig que va tenir l'Església al catarisme és que els càtars no volien només la salvació per ells, sinó que per ells era tan important la seva salvació com la salvació dels altres. I per això predicaven, per ensenyar, per obrir els ulls a la gent a una realitat diferent, que era la realitat dels evangelis, no la de la Bíblia. I dels evangelis no interpretats és a dir, una de les primeres coses que van fer els càtars va ser traduir els textos evangèlics. I les primeres bíblies que encara es conserven, les bíblies catalanes i bíblies occitanes, que es conserven encara, són bíblies càtares. És a dir, que els càtars, i la Iglésia ho prohibia, això. Quan es va crear la Inquisició aquí a Catalunya, el 1235, aquí a Tarragona, un dels preceptes d'aquesta Inquisició, un dels articles d'aquesta creació de la Inquisició va ser: i tots aquells que tinguin
un text sagrat, sigui la Bíblia o el Nou Testament, amb llengua vulgar, l'han de lliurar al senyor bisbe. I si no ho lliuren en el termini de 15 dies, seran considerats heretges. Per què? Perquè l'Església volia tenir el patrimoni de la interpretació dels textos evangèlics. Perquè n'hi havia textos evangèlics que eren incompatibles amb el que ells feien. I aquesta és la causa de la lluita ferotge que va tenir l'Església contra el catarisme, la predicació. I és aquesta predicació un dels elements fonamentals de l'ensenyança càtara. Si no hi hagués hagut predicació, no hi hagués hagut el catarisme com l'entenem avui. I aquesta predicació el que va fer és que quan les primeres comunitats càtares van començar a sorgir, tenim molta documentació que a Occitània van sorgir a mitjans del segle XIII, 1250, 1240, 1250, alguna una mica anterior, però més al nord. Ells el que feien era, una vegada s'havien convertit en bons homes, en bons cristians, el que feien era predicar. És el que fa l'Arnau de Bretós. I com predicaven? Ells eren teixidors, eren pastors, eren comerciants, perquè ells seguien treballant, siguent bons homes. I llavors el que feien era anar a les poblacions, als mercats, a les esglésies, a les cases dels nobles, i allà predicaven la seva bona nova. I la gent del territori els escoltava, i alguns creien i altres no creien. I aquests creients, quan es formava una petita comunitat, llavors era mantinguda per als bons homes que periòdicament anaven allà per continuar el seu treball de predicació. I d'aquesta manera es va estendre. És a dir, es va estendre per tot arreu. Al principi, evidentment, amb gent de fora, però de mica en mica es van crear comunitats de creients, com tenim amb Arnau de Bretós. És a dir, Arnau de Bretós, des que ell és creient quan és jovenet i es mor la seva mare, ell ja és creient. Aquella família que vivia a Berga era creient i al seu voltant hi havia altres famílies, hi havia un perfecte, un bon home, que periòdicament els predicava. Però quan ell es converteix en perfecte, veiem que en el transcurs de 3 anys, 6 persones del territori, un mestre, un Giberga, són gent d'aquí. Aquells es fan bons homes també, ell mateix es fa bon home. I evidentment això es va expandint. Tinguem en compte també, clar, moltes vegades la nostra mentalitat fa que separem molt clarament la divisió entre aquest era perfecte o aquest era càtar i aquest era catòlic. I això no era així. És a dir, en realitat hi havia molta gent creient que potser anava a missa també, però que, bueno, és a dir, la realitat de vida li ensenyava que aquells eren bons cristians. O, per exemple, els templaris, com s'ha dit a la pel·lícula, quan el papa, quan va començar la creuada, va anar a 2 persones. És a dir, va anar al rei de França i el rei de França li va dir no, jo no lluito contra la meva família. El comte de Toulouse era família seva, era un seu cosí. I per tant ell li va dir que no. A més, en aquella època tenia un enfrontament molt fort amb l'Imperi i Anglaterra i no tenia ganes de perdre d'això. Li va dir que ell no es volia enfrontar, no volia començar cap creuada en terres cristianes perquè hi havia el seu cosí allà, el comte de Toulouse. I l'altre que va anar va ser el comandador dels templaris. I els templaris li va recordar el que ens deia el periodista, que en l'ordre templària hi havia una prohibició molt estricta, que era no perseguir, no lluitar contra altres cristians. I ells consideraven els càtars cristians. I quan es parla de Béziers, que els destrueixen a tots, vull dir, els aniquilen a tots, per què? Perquè és que la ciutat de Béziers, quan els hi diuen ens heu d'entregar els càtars que visquin a la ciutat, el consolat de la ciutat els hi diu que no, que ells són ciutadans de Béziers i que no entreguen a ningú.
Si els haguessin entregat, potser els haurien deixat sortir. És a dir, els haurien expoliat però no els haurien matat. Però, bueno, ells es van negar. Per què? Perquè consideraven que eren conciutadans seus. És a dir, ells no tenien un rebuig cap al catarisme en aquella època. Ni hi havia una diferència tan clara entre catòlics i càtars com si fossin dos mons oposats. Això no era així, és a dir, el poble normal vivia molt en la realitat de cada dia i veia que la realitat de cada dia aquella era una bona gent, per això els hi deien bons homes. I això va fer que s'extengués molt ràpidament, perquè a més eren una gent molt respectuosa cap als altres, eren bona gent i no eren violents, ajudaven els altres. És a dir, no tenien una intenció d'adquirir riqueses ni d'enganyar la gent per ser més poderosos. Ells no tenien cap mena d'apego, de lligam amb les coses d'aquest món, i això els feia ser molt generosos cap als altres. De manera que tenim escrits documentats d'un senyor de Palència, al camí de Santiago, que se'n va veure el papa tot compungut, perquè clar, en aquell moment el Ferran el Sant ha creat un decret molt dur que matarà i marcarà en ferro tots els heretges que trobi al seu dalló, i aquest senyor resulta que els heretges li van deixar uns diners per remuntar el negoci que tenia, que li anava malament, els heretges li van deixar uns diners i ell se sentia culpable perquè havia acceptat diners d'uns heretges. I se'n va anar al papa, i el papa el primer que va dir va ser el bisbe de Palència, diu, vés al tanto perquè aquí tens heretges. Sabem molt poqueta cosa, no? Però això sí que ho sabem. És a dir, que aquesta gent, ells treballaven i no eren pobres, però la seva riquesa la donaven a la comunitat. És a dir, hi havia algú que administrava els diners de tots. De manera que en èpoques de penúries o de dificultats aquests diners servien per poder sobreviure, no només ells, sinó també la gent que hi havia al seu voltant. I tot això feia que la gent del poble, la gent que vivia amb ells, deia, aquests són els veritables cristians. I de fet ells es consideraven cristians, és a dir, ells no es consideraven heretges. Els heretges era el nom que els donaven l'Església Catòlica. I en els col·loquis primers que hi van haver, a Carcassona, a Pàmies, a Fos, abans de la creuada, van intentar, el papa Innocenci III va intentar tenir diversos col·loquis entre els càtars, que ell considerava uns illetrats, i els grans, estudiosos i monjos que tenia l'Església Catòlica, que eren grans filòsofs i que havien fet grans tractats de teologia i d'això. Llavors feien col·loquis, els confrontaven i clar, perdien sempre. Perdien sempre, perquè el primer que feien aquests grans teòlegs era venir amb tots els seus criats, les seves majordomes, els seus cavalls, els seus soldats, les seves armes, i s'instal·laven en el palau, i els bons homes, els creients, venien com la gent normal, de pastors o d'allò, i llavors, quan es confrontaven i quan parlaven d'allò, ells coneixien molt bé els evangelis i els posaven sempre en dificultats. I tenim, i no només els homes, els bons homes, sinó també les bones dones. És a dir, tenim documentat també, en una de les històries, la història albigensis, la visita que fan, el col·loqui que fan a Pàmies, no, a Fos, no, és el de Pàmies, que ja és Claremonde de Fos. I Claremonde de Fos comença a discutir amb un d'aquests teòlegs catòlics, i li comença a rebatre tot el que ell diu, bones paraules i d'això. De tal manera que un monjo ja, empipat, perquè com s'atreveix una dona a parlar-li així amb un monjo, un gran teòleg, empipat li diu, escolta, vostè vagi-se'n d'aquí a filar a la seva filadura perquè això no és una cosa que hagin de tractar les dones. Aquest era l'ambient. I per als càtars, és a dir, hi havia un respecte i una tolerància molt gran cap als altres. Aquest és una mica el panorama.
Per això també, és a dir, nosaltres estem convençuts, almenys és la hipòtesi sobre la que treballem i sobre la que hem editat el llibre, aquest llibre de 300 documents que hi ha, és a dir, aquests 300 documents abasten més de 150 anys. Això no és un exili d'una guerra concreta a un moment determinat. És a dir, en aquests 150 anys han passat moltes coses. I això significa que hi ha els pocs documents que s'han trobat, perquè molts es van cremar, els pocs documents que s'han trobat, com que són molt espaiats en el temps, ens indiquen que efectivament hi havia un arrelament molt gran en el territori del catarisme. El que passa que, inclús per exemple, molts teòlegs catòlics el que feien era confondre'l amb els valdesos. I sobretot hi va haver un projecte que els vençuts, quan van haver acabat amb el catarisme, hi va haver la llei del silenci. És a dir, aquesta gent no en parlem més, no? Oblidem-nos d'ells completament, no? És a dir, durant l'època del catarisme es van escriure més de 60 tractats de teologia contra el catarisme, que els conservem encara. És a dir, aquests 60 tractats de teologia no n'hi ha hagut cap altra heretgia coneguda a Occident que hagi tingut aquest aferrissament amb llibres de grans teòlegs contra aquesta heretgia, per refutar una mica tots els seus arguments. Bé, al segle XIV tot això desapareix. És a dir, s'acaba el catarisme i és com si mai hagués existit. I passen 600 anys. És a dir, hi va haver un cert revifament d'aquests manuscrits i es van inclús traduir, editar, perquè els manuscrits originals estaven a mà, es van editar després de la Reforma Protestant, perquè una de les tesis que tenia l'Església Catòlica quan hi va haver la Reforma Protestant és que aquella gent que protestava, que no estava d'acord amb les indulgències i amb això, eren càtars. Eren els càtars i els valdesos que havien continuat i d'això. Llavors, per lluitar contra ells van recuperar alguns d'aquests manuscrits originals per veure com els podien refutar. Però això va quedar, diguem, en el marc de les persones erudites dins de l'Església Catòlica, sobretot jesuïtes i dominics, que eren els que lluitaven contra aquesta gent. El poble normal no en sabia res. Inclús bisbes com Bossuet va escriure un llibre en què confonia clarament el catarisme amb els valdesos, que eren dues heresies molt diferents. És a dir, no va ser fins al segle XIX que un senyor que era protestant, però que era un historiador, es va dedicar a buscar a les biblioteques antigues i tots aquests documents antics que s'havien conservat i aquests registres de la Inquisició els va començar a treure a tonelades i va escriure un llibre i la comunitat científica va dir, ostres, això per què no n'ha parlat ningú mai? Perquè l'Església ho va voler borrar de la història, es va voler esborrar completament de la història. I aquí a Catalunya es va passar una mica el mateix, és a dir, durant 100 anys, que és una mica el que explico al començament, durant 100 anys aquí, quan el Jordi Ventura va escriure el seu article de més de 100 pàgines, molt ben documentat, la gent se'n reia. I deia, però com vas tu a escriure això, si això no té cap importància? Això no va ser important aquí, a Espanya, a la corona de Catalunya, no n'hi havia. Ells estaven convençuts que no hi havia hagut res aquí. I aquesta idea, d'alguna manera, és la que ha persistit durant molt de temps i, malauradament, aquí no hi ha una tradició d'investigació, és a dir, tot el que sabem de catarisme ho sabem per el que han escrit els francesos i, per tant, amb la seva visió, de que aquí han vingut els exiliats d'allà, i han vingut aquí, han estat aquí una temporada i ja està, no? I és veritat, això és veritat, també hi van haver d'aquests, però molts eren gent del país, també. Grans senyors com el comte de Castellbó, el viscomte de Castellbó, o Ramon Josa, que també era un noble de la casa de Josa, del Berguedà. Aquesta gent era gent del país. Tots els nobles del Rosselló, que van ser els que van acollir
eren catalans. Ara és francesa, però era regió catalana. I això és el que sabem, perquè els francesos s'han dedicat a buscar i a investigar i ens han tret documentació. Però aquí no n'hi ha hagut aquesta recerca que s'hauria d'haver fet aquí fa molts anys, no s'ha fet. Va fer el Jordi Ventura i els que han vingut després, a part del Sergi Grau, un bon amic, ningú s'ha dedicat a llegir de nou els documents originals que tenim, ni a buscar-ne de nous, que n'hi ha molts de nous. És a dir, sabem que hi va haver un llibre ja ens hem de plegar, que hi va haver un llibre d'actes de la Inquisició a Tarragona, no, 4 llibres d'actes de la Inquisició a l'Arquebisbat de Tarragona, que estaven guardats allà. Ho sabem perquè un dominic que escrivia la història dels dominics i d'això va relatar que ell havia, que molts dels noms que deia i que sabia els havia tret d'aquells llibres que estaven a l'Arquebisbat de Tarragona. Bueno, vam anar a l'Arquebisbat nosaltres i ens van dir, no, és que això a la guerra del francès ho van cremar. Van cremar molts documents i aquests ja no es conserven, no es tenen. Això ens indica que aquí n'hi va bé i per tant, d'alguna manera hem d'incentivar i hem de buscar la manera de mica en mica posar en valor tota aquesta història, que també és una història nostra. I, bueno... Alguna relació, potser és una idiotesa, entre Lutero i els càtars? Bueno, la primera relació concreta és els càtars estaven en contra de la indulgència, de les indulgències, igual que Lutero, no? I a més se n'enreien. És a dir, tota la parafernàlia que tenien, que feien per les indulgències i el d'això, els càtars deien que era la superstició la que mantenien tancada l'església, als homes, a la gent. I després el fet de traduir, és a dir, el primer que va fer Lutero, quan d'alguna manera es va oposar, ja es va confrontar amb l'església, va ser traduir la Bíblia a l'alemany. Per què? Perquè deia que aquí no hi ha d'haver intèrprets, no hi ha d'haver ningú que ens expliqui. La gent ha de poder llegir directament els textos sagrats. I ha de ser ell qui ha de veure la veritat, per ell mateix, no perquè li expliqui un altre. Llavors, aquest intent, aquest esforç de Lutero per traduir la Bíblia va ser un esforç que també els càtars van tenir, i els valdesos també, els dos. I de fet els valdesos, que van continuar, van perdurar en el temps, no els van poder aniquilar tots, es van mantenir a la zona dels Alps. Els valdesos, quan hi va haver el protestantisme, es van integrar a les esglésies evangèliques. És que jo pensava que els càtars també s'haguessin pogut... Segurament haurien, com que les esglésies protestants admetien diferents maneres, visions d'allò, probablement ells les haguessin admès també, igual que van admetre els valdesos. Van caure malament, van caure en un territori mal situat. Bueno, molt aficionats a les fogueres. Jo ho sento molt, però són ja passades les 8:30 i ens han dit que d'allò. Moltes gràcies per tot. Si voleu rebre l'enllaç per veure la pel·lícula, o me doneu l'email o per WhatsApp m'envieu, us dono el telèfon i per WhatsApp m'envieu el correu.